Ixa necessitat de traslladar al vi el gust de la terra també la volen fer realitat dos homes a qui avui acompanyem en l'inici d'un somni. Tornar a fer vi com es feia fa més de 500 anys, en este celler amagat als peus de la Serra Grossa, a Moixent. Pertanyia als ducs d'Almodóvar, té un centenar de gerres de fang, i hi ha documents que demostren que ací ja es criava el vi, el 1614. Bueno, Pepe, estem en la bodega Fonda. Anem a veure si la il·lusió que tenim de fer un vi i fer-lo autèntic, fer-lo com el fem fa 50, 60, 100 anys. 100 anys i 200, així 500 euros. Bueno, anem a veure si tu ens ajudes a triar una gerra de categoria, una gerra que la veges tu sana del tot, la netegem i som capaços de fer en ella el vi que tinguem il·lusió de fer. Destapem i a veure com és? Destapa-la i mirem-la, a veure què te pareix. Jo porto la canya perquè antigament tu no saps com se treia el vi. Te la tenim tapadeta obreta i per foret la clavàvem, tapàvem i traiem el vi, el provàvem. Però ara no té vi encara, li deixem la canya per quan tinga el vi, no? Això. Ara la destapem. Anem a veure. A veure, em puc a la me... A veure... Sí, la gerra està molt bona. Ja tinguem gerra. Mira que sé que hi ha bona, veus? T'agrada? Sí. Aquesta és bona, eh? Pues això és el que volíem. Tindre-la en condicions. La tapem i la guardem ahí. No tenim un batallet, estàs de categoria. Hala, pues vale. En esta terra se fan vins de sempre. Moixent ha treballat molt en la viticultura. N'hi ha 180 cases de camp i cada una té el seu celler. De 2 gerres, de 4 gerres, fins de 10 gerres, això seria un centenar. Això demostra un altre potencial. Això demostra dedicació exclusiva a lo que era fer el vi. Paco i Pepe volen fer el seu vi i transmetre-li la seva personalitat. Per això han tornat al celler. Ara ja saben quines gerres són les bones. Només cal que les netegen i les deixen a punt per a rebre el vi que han de criar. El fenoll és per si a casa, per rentar la gerra en fenoll, l'aigua bullint, entre un pilots. Li tires, es queda desinfectat i olvida de tot, eh? No necessitem ningú producte d'estos moderns ni res. Ho fem tot igual que se feia entonces. I a veure si morilla el vi com entonces, que era un vi robust, era un vi de força, era un vi d'home. En els corrals estava el tonellet. Així entrarem tu i jo, així entrarem a treballar, perquè ells ja saben apanyar-se molt bé i ho han demostrat. Nosaltres som els que han de dir, i conforme se feia antes, a veure si mos ajudeu a fer-lo així. Que nosaltres n'han fet molt, Clar, i n'han begut. I n'han begut, I en camp beguem, I el que se veurem, Pepe, el que se veurem. Això té que ser, això mos ha de donar vida, perquè fins que este vi no estigui en el mercat, nosaltres no hem de parar. Que no muiren estes gerres, que no muira este celler. Això és el que desitgen Paco i Pepe, recuperar una manera de fer vi que el temps havia amagat davall la terra. Jo crec que tant de comboi que tenen, Pepe, van a tindre més encara i tots els que van a vindre estaran en ganes d'arribar a on estigui el barralet i provar el vi dels abuelos. N'hi ha una cosa que és millor ara que lo de antes, Pepe. Sí. Les dones. Les dones d'ara són millors que les d'antes, perquè... I els cotxes, que no tenien cotxes. Vinga, però anàvem a peu i quan no teníem pressa... I estàvem més forts que ara. La festa de la Casa Raposa i tot el comboi, madre mia de mi alma. I el ball, i el comboi de veure si puguem... Però... Quanta història, Pepe. Quants llibres podíem escriure? Sí. Bueno, pues se'n recordaran de nosaltres els joves. Sí, se'n recordaran. Però se'n recordaran perquè tindrem ahir el vi del testimoni. El vi ensenia la taula, ensenia la casa, ensenia la vida. Així ho va escriure el poeta i així ho senten avui uns homes que estan a punt de mirar als ulls el vi que un dia van imaginar. Bueno, Pepe, que entusiasmat estic. Sí que que alegria i que il·lusió. Jo no ho pensava mai i abaixava el vi així, Anem a tornar volta a fer vi com fa més de 1000 anys que se feia. Dóna-li a la gerra, a veure com xona. Ja era hora, home, que caiguera el vi així, veus? Això és il·lusió. Tienes de vi que volia contar, veus? Muy bien. L'objectiu s'ha complit. I darrere esta vindran totes les altres. I el vi dels abuelos... Que em feien antes... Donarà que parlar. Anem a fer-ho en tota la naturalitat del món, anem a fer-ho igual que se feia entonces, míralo. Dionís va crear el cep i amb el seu poder diví va fer brollar de la terra vi, llet i mel. Va ensenyar els homes a cultivar la vinya i a fer el vi. Homes com estos que avui veuen omplir la gerra que ells mateixos han netejat, que saben que han tornat a donar la vida i el sentit
a este celler milenari, a este passat que s'ha fet present entre vinyes i sarments. Gràcies, Pepe, per ajudar-me. La feina està feta. Ara ja només necessita que temps i silenci. Tiempo y silencio, gritos y cantos, cielos y besos, voz y quebranto. Nacer en tu risa, creceré en tu llanto, vivir en tu espalda, morir en tus brazos.